Estem ja a la recta final del programa d'aquest dilluns i ens anem cap al sindicat. Avui hi ha Anna de Ramon i Elena Drago amb aquest darrer programa ja de la temporada d'aquest espai que ens parla de polítiques, de llocs de feina, de polítiques econòmiques, etc. Avui parlem del tancament dels programes vigents i també de la borsa de treball. Què tal, Anna? Què tal, Elena? Bon dia, benvingudes. Hola, bon dia. Bon dia, què tal? Bueno, expliquem una mica quin és el tema que avui voleu ficar damunt la taula. Vale, bueno, pues avui venim una mica és una mica de cloenda, no? El programa d'avui, cloenda en el sentit de que fem vacances de programa de ràdio, l'espai de lo sindicat, avui és l'últim programa que vindrem i farem vacances de la ràdio juny, juliol i agost. Com tots els anys, com tots els anys. Com tots els anys, sí. Però tot i així, bueno, ara vos comentarem una mica que seguirem oferint els nostres serveis a l'edifici del sindicat de manera habitual, vull dir, per molt que a la ràdio fessin vacances, l'equip tècnic del sindicat seguís treballant. Llavors, bueno, a continuació vos farem una mica de resum, no, dels programes que estan encara vigents i que podeu ser usuaris si teniu la necessitat, no? Si necessites una orientació laboral en un itinerari més individualitzat i bueno, estàs en procés de recerca de feina, tenim el programa Orienta. En el cas de que, bueno, pues estigues també fent recerca de feina però vols accedir, pues, a portals a través de les xarxes socials o a les borses de treball que hi ha vigents a les empreses o a altres entitats, tenim el programa Espais de Recerca de Feina. Vale. Continuen altres programes que tenim ara mateix vigents al sindicat. Si tens entre 16 i 29 anys i estàs inscrit com a demandant d'ocupació i a la mateixa vegada a la garantia juvenil, pots rebre orientació laboral i educativa a través del programa Suport a l'ocupació juvenil. Per altra banda, també tenim la xarxa Emprèn, que la nostra tècnica, Elena, que està aquí, dona assessorament a aquelles persones emprenedores que tenen idees de negoci o projectes d'autoocupació. Això és de manera permanent, el que és la xarxa Emprèn. D'igual manera, de manera permanent, no és un programa que té un inici i un final, està la borsa de treball que s'ofereix des del sindicat en diferents ofertes que tenim ara vigents i que després comentarem. Vale. Comentar també que durant este mes de juny, juliol i agost continuarem treballant en diferents programes que han de sortir, no? Que estem preparant a nivell tècnic totes les seves sol·licituds, com són programes que ja es coneixen, que són el 30+, la FPO dual, vale, que estem treballant en aquestes sol·licituds perquè ens puguin atorgar l'inici, que normalment solen anar cap a octubre, setembre-octubre. Molt bé, que sigui que per oportunitats d'incorporar-se al món laboral, que no sigui, eh? No, no. I fins tot en la borsa de treball. Parlem ràpidament d'algunes ofertes. Sí, de les ofertes. Sí, les ofertes de treball que tenim ara vigents, rapidet, són l'agent funerari per Amposta, un oficial de primera IPO per la construcció, auxiliar de cuina en jornada parcial a Sant Jaume, administrativa amb coneixements d'idiomes, ubicada a la Ràpita, l'empresa, cambrera amb experiència per caps de setmana i festiu, un o una oficial de perruqueria, un expenedor-expenedora, vendedor-vendedora d'una benzinera, un cambrer-cambrera i dependent-dependenta de cafeteria-tenda al Poble Nou i un o una socorrista per a la piscina municipal de Camarles. Molt bé, alguna cosa més? Sí, ne tenim unes quantes més, si puc. Atenció al client en administració immobiliària per a Finques Farnós, un adjunt o adjunta de direcció de qualitat per a Infosa, un informador o informadora turístic amb vehicle propi nivell B1 de francès, un infermer o infermera per al centre terapèutic Zeus, un agent comercial per a Mafre, un operari o operària per a cadena d'envasat amb discapacitat, monitora de natació i socorrista per a les piscines de Masdenverge, Santa Bàrbara i Mas de Barberans, cuineu cuinera per a AGPA de l'Amposta i cambreu cambrera per al restaurant Cal Fages. Del Poble Nou del Delta. Correcte. Molt bé, doncs ja sabem que aquestes són les ofertes, solen hi haure candidats, no? Sí, sí, ara hi ha ofertes que costen més a cobrir per la seva especialitat, però sí, anem tenint candidats, vull dir que animem a les empreses que tinguin necessitats de contractació, que facin ús del servei de la borsa de treball, que és totalment gratuït,
i que ens poden trucar al 977 70 40 27 o venir presencialment a l'edifici del sindicat que està a l'Avinguda de la Ràpita número 43. Tant a les empreses com a persones usuàries els ho podem donar un cop de mà en aquesta recerca de feina o de candidats. Clar, perquè això és el principal, que vinguin, i si no han escoltat ben bé quins són els llocs de feina podem que oferiu, que ho revisi. Allí, o entra a la pàgina web, a la web nostra també, estan publicats. També allí surt podeu tot publicat. Mira, això m'interessa o això no m'interessa. Correcte. Ja està. Molt bé, doncs escolteu, moltíssimes gràcies, que tinguéssim un bon estiu, ens trobem al setembre o octubre, quan comença la nova temporada, però que sàpiguen que hi ha vida més enllà de la ràdio, que allí el sindicat es continuen oferint. Seguim en marxa. Serveis. Gràcies, una abraçada. Vale, igualment, adéu, bon dia.